Us en recordeu de la taronja del pati dels tarongers? Doncs al pot petit hi ha la bona confitura. Amb molts valors. Aquesta és la taronja del pati dels tarongers, una a una, ben netes, perquè aprofitarem sobretot la pell i el suc d'aquestes taronges. És Imperfecte és un obrador, una empresa social i solidària. Com qualsevol empresa de transformació agroalimentària, sempre és una feina d'equip, no? I vosaltres on viviu? Aquí al Prat? Sí. Sí. 1 de cada 3 aliments es llença a nivell mundial, és un escàndol, i amb una tercera part del que es llença podríem combatre la fam crònica mundial. I només extraiem el suc, estrictament el suc. Mira, la pell de la taronja és aquesta. Vale. Veus? Això ja està escaldat. Escaldat, Vale, escaldat amb aigua. Una vegada tenim aquesta pell, es barreja amb el sucre. Estem integrant tots els ingredients. Fem 15 minuts a temperatura tirant alta i després 1 hora i mitja a temperatura mínima. És impressionant. Ja veieu que és un procés que s'ha mecanitzat, però continua tenint tota la part d'artesania, sobretot en la cocció. Doncs ja està, que ja la tenim, la melmelada. Mira, mira, mira. Ara anirà a l'autoclau. El que farem és pasteuritzar. Pasteuritzant. Llavors, la idea és donar un plus de garantia de seguretat alimentària que necessiten les conserves. Exacte. Aquí posarem els pots i els pasteuritzarem. Però mira, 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 mira. Aquí ho tenim, aquí s'envasarà, es posarà l'etiqueta i mira quina cocada, quina Aquest és el cocada. disseny nou que vam fer l'any passat, de la taronja amarga del pati dels tarongers, amb el segell de Generalitat i el lot de caducitat a sota. Això es posa amb una capseta, amb el seu llibret explicatiu, que aquí explica tot qui som i per què ho fem, i ja queda tapadet i ben mac.